Sol i la Lluna han estat protagonistes avui de matí. Tot i que a les Illes han compartit protagonisme, també amb univols. Cel ben ennivolat avui, però s'ha pogut veure aquest eclipsi de sol en alguns punts de les Illes. Aquí tenim mostres de com se podia observar des del Baluard a Palma. Bon dia, som a les darreres hores de l'hivern astronòmic. Avui vespre comença la primavera i començarà amb una situació d'inestabilitat arreu de les Illes. Un cap de setmana, sobretot dominat per temps insegur. De moment, avui han tingut un dematí de cel ben ennivolat que ha dificultat en molts casos veure l'eclipsi de sol, però en tenim imatges, així com s'ha pogut observar en alguns punts de les Illes. Ha costat molt que sabés, per exemple, la zona d'Eivissa i de Formentera. També punts de la Serra, fixeu-vos aquell mari, cel ben ennivolat avui de matí. O també des de la colònia Sant Jordi trobàvem aquest cel ben llis. En canvi, s'ha pogut observar una mica a Palma, com ens mostra aquesta imatge que ens enviava Noriano Nicolau, o també na Cristina Solivelles des del port de Pollença ens mostrava com aquests nívols deixaven entreveure una micona aquest eclipsi parcial de sol. També una altra imatge des de la zona d'Alcúdia, fixeu-vos, també es podia observar aquest sol retallat per la lluna. Tot això amb temperatures molt suaus. Ens fixam, per exemple, amb aquestes mínimes, que avui han baixat ben poc, al voltant de 13 graus, 14 a la zona d'Eivissa, de Formentera. També trobàvem aquests valors de 12 a Sineu, 14 al port d'Alcúdia, 14 a Banyalbufar, i també a Menorca, avui a tota la nit, amb molt suau, 13 a la mínima de Sant Lluís, o 12 a la d'Es Mercadal. De fet, aquesta temperatura avui ha variat ben poc, han pujat poquet aquestes temperatures, s'han mogut entorn a 1-2 graus. Ho veiem ara, anem a veure com ho tenim en directe. De fet, a la zona de la Savina, veiem aquest cel encara ben ennivolat, ha plogut terra roja, per això tenim aquesta càmera tacada ara mateix, 16 graus de temperatura, una temperatura mínima que era de 14, per tant, 2 graus tan sols de diferència i vent de Graiel. De la Savina anem ara a un altre punt de contacte, en aquest cas cap a la zona de Sant Josep, a Eivissa. Temperatura ben suau, de 17 graus, encara aquest cel ben ennivolat i vent que també és de component est. Vent que bufa amb força i ha arribat a superar 50 km per hora. Anem ara cap a la zona de Santa Ponça, fa poqueta estona hi plovia, pràcticament era fang tot, 15 graus ara mateix de temperatura, vent que bufa de Graiel i com veiem també aquest cel ben ennivolat. I anem ara a veure com ho tenim a Menorca, també una situació a Ciutadella d'aquest cel ben ennivolat, amb 15 graus de temperatura, vent que bufa de llevant. A poc arribaran també aquestes poquetes precipitacions en forma acompanyades de terra roja també a Menorca. I aquesta situació ara mateix a Mahó, de moment també cel bastant llis, 14 graus de temperatura i aquest vent que bufa de llevant, la humitat és alta, del 84%. Ens fixàvem ara en les imatges del satèl·lit Meteosat i una curiositat, podíem veure en el canal visible com s'enfosquia durant l'eclipsi. Aquesta altra imatge podíem observar com a l'imatge de les 10 quedava aquesta imatge visible ben fosca. Una situació, però, de cel ben ennivolat aquí a la zona de l'arxipèlag que ha dificultat des de terra que es pogués observar aquest eclipsi molt bé. De fet, després veurem com s'ha pogut veure l'eclipsi total de sol des de les Illes Feroe. De moment, observem ara com ho tindrem, perquè aquesta situació estarà marcada per la inseguretat, per aquest temps insegur durant tot el cap de setmana, encara arribada d'aquest vent de component est i marcat demà encara per la borrasca que estarà situada just a la banda del llevant de les Illes. En tot això, esperam encara avui cap vespre un cel marcat per nívols, clarianes, qualque clariana ja a la zona d'Eivissa i de Formentera amb vent molt intens encara de llevant, de la zona de les Pitiuses, com també en molts punts de Mallorca. Cel més ennivolat cada vegada a la zona de Mallorca, també a poc arribaran aquests nívols a la zona de Menorca i amb possibilitat de precipitacions. Sobretot poden ser un poc més intenses aquesta matinada pròxima a punts del nord de Mallorca i també de Menorca. La temperatura no canvia, bastant suau, veiem entre 15-17 graus de temperatura màxima. Per demà tindrem un temps encara dominat per aquesta inestabilitat. Les precipitacions sobretot podran caure a punts de Mallorca i de Menorca de matinada a primeres hores de demà i després tindrem un dia de cel bastant ennivolat durant tota la jornada. Podrien tenir qualque ruixada, però ja no serà
tan estesa com la que tindrem avui de matinada. A Eivissa i a Formentera, intervals de nívols i clarianes, i això, la possibilitat de precipitacions, que sobretot serà a primeres hores de demà. La temperatura de moment al dematí no canvia, però sí que començarà a baixar a partir de demà cap vespre. Començaran a baixar, per tant, les temperatures que ja tocaran fons diumenge. De moment, una situació marítima que serà complicada, i encara la tenim. Fixeu-vos, veiem aquestes onades molt importants en aquesta zona del port de Manacor. Una altra de les imatges d'aquestes darreres hores ens mostra des de Porto Colom com aquesta situació marítima ha estat molt i molt complicada, amb ones de 4 metres que es registraven a la bocana del port de Mahó, o de 2 metres i mig que se mesuraven a punts de la Dragonera. De fet, la situació marítima a poc millorarà. Tindrem una situació marcada encara per aquest vent de llevant, en cops de força 6, encara a primeres hores a la zona de les Pitiuses, també a la banda de llevant de Mallorca i Menorca. En aquests sectors, àrees de maregassa. Això vol dir ones entre 3 metres i mig i 4 fins demà de matí, però ja a partir de demà cap vespre comença a minvar la situació marítima, començarà a minvar, per tant, tindrem un temps millor a la mà a partir de demà cap vespre i també de diumenge. Veiem ara com tindrem diumenge, perquè encara continuarem xerrant d'aquest cel ben ennivolat, amb possibilitat de precipitacions, temperatures un poc més baixes i l'entrada de vent de gregal ja a partir de diumenge cap vespre. Tindrem dilluns i dimarts, situació encara d'inestabilitat, dilluns sense precipitacions, dimarts podran tornar a xerrar d'aquestes plogudes que podran afectar qualsevol punt de les illes, però especialment punts de Mallorca i de Menorca. Temperatures que dilluns començaran a pujar. I ho dèiem, aquest eclipsi total s'ha pogut observar, i molt bé, des de les illes Feroe, unes imatges espectaculars. De fet, l'enfosquiment ha durat al voltant de 3 minuts. En tenim unes imatges que vos volem mostrar des de la zona nord de la Terra. Veiem aquesta situació espectacular avui a les 11 del matí. Bon cap de setmana.